Ei, companys, us explicaré les meves vacances. Tinc apuntat aquí en el quadern de viatge. Les meves vacances han sigut antropològiques, molt entretingut. Amb el meu cotxe Meari vaig anar al Congo a fer un safari. He après l'idioma congonès. De pa, del pa, en diuen bimbo, bimbo. Ai, ves? I de les espardenyes en diuen bamba, bamba, tot fent senyes. Després d'una setmana investigant, el meu instint em va portar cap a un altre vessant. El que jo buscava no era el Congo, era a la Sibèria, a la Rússia, supongo. Amb el meu Meari a tot gas, i com que em venia de pas, vaig fer parada a Mèxic. 2 nits, una per cert, amb molt d'èxit. El meu contacte al poble del Guate era un pastisser, en Pancho Colate. Un cop fetes les gestions, em van tornar les obsessions. Cap a la Rússia, desperta ferro, amb el neguit d'un berro. Poc abans del meu destí, vaig reposar a l'Aràbia Saudita. Necessitava fer una parada per reposar i el Meari havia de repassar. A l'Aràbia Saudí tots es diuen Ali. El mecànic que em va repassar el Meari era el senyor Ali Kate. Fari Fari. Igualment el senyor forner es deia Ali Men. Un que tenia la ràbia, plorava i bavejava era l'Ali Baba. Bé, un cop el cotxe reparat, me'n vaig anar de la ciutat. Vaig marxar en pau i els vaig dir Ali, siau. Quedava poc pel meu destí, la Rússia ja em veia venir. Meravellós, esplèndid, meravellat. Ara em podria treure l'entrellat. Em quedaven pocs dies i m'havia d'afanyar. El meu tresor volia trobar. I va ser allà en el riu Nil de Moscou que vaig veure el cocodril. I no em vaig tenir prou d'emocions i enrenou que una noia es va enamorar de mi. O potser del meu Meari. Ara, però, ella allà i jo aquí. Era vídua. Vam fer l'amor en una cova. Per mi plora la senyora Vagina Seminova. Gràcies, companys. Fins divendres que ve.